gent molt vinculada a la ciutat, ens anem, si em sembla, cap a Ricard Vinyes, perquè aquella plaça que ha quedat... 15M. Ah, el 15M. Bé, ara no hi són, però bé, ja... Per això anem a esperit, A l'esperit, sí. Però no parlaré d'esperit 15M, sinó d'una estàtua. Perquè en aquest cas el Partit Popular presentarà a la propera comissió d'urbanisme una moció perquè l'estàtua de Ricard Vinyes, que fins i tot ja té al Facebook alguna plataforma que està defensant que es torni a ubicar al seu lloc que tenia abans de les obres de la plaça, doncs torni. I pel que sembla, aquest tema l'han parlat amb aquests mateixos estudis amb l'alcalde, ara hi ha la plataforma, el PP ho demana, però l'estàtua encara continua estant tancada amb un magatzem, dic jo, no? Per què no es torna? A veure, no sé si... Això ens ho haurà de dir l'equip de govern, a veure què ens diu el Fèlix. Per què no es torna? Bueno, no, comença per la moció i després... La independència d'aquesta moció, és a dir, nosaltres ja a l'anterior legislatura vam plantejar a la mateixa comissió d'urbanisme a veure com se podia ubicar l'estàtua que ja hi havia bé, si pot ser fins i tot a la rotonda, etc. Aquesta proposta se'ns va desestimar. Ara hi ha un grup al Facebook que s'han ficat en contacte tota una sèrie de persones amb nosaltres i també ens ho demanen els propis comerciants i veïns de la zona amb els que hem pogut parlar, que voldrien recuperar aquesta estàtua que havia estat emblemàtica durant molts anys. I és això el que farem, el que demanarem a la propera comissió d'urbanisme, que es fiquin condicions, no sabem en aquests moments en quines condicions ni on està l'estàtua, i que es miri a veure quin lloc podria ser el que anés ubicada i que puguem tornar a gaudir tots els lleidatans d'aquesta estàtua que havia estat sempre allí. Bé, ara que hi ha el Fèlix com a regidor de l'equip de govern, té ja la informació, a veure si tenim també la solució. Si ho hagués sabut aquesta tarea, hagués demanat més informació, perquè a més a José fa referència a la legislatura passada i jo no hi era a l'Ajuntament, no? Però a priori em sembla que quan hi ha un procés de transformació d'un espai urbà tan important, de la forma tan important com s'ha fet, és possible que hi hagi temes absolutament criteris artístics o arquitectònics per part dels autors. Jo la recordo ja vagament, recordo vagament l'estàtua, desconec si tenia cap tipus de valor escultòric, etc., ho desconec, però en canvi sí hi ha elements d'aquesta estàtua que estan posats s'han incorporat al paisatge de la plaça. És a dir, quan un va a la plaça i veu que hi ha les plaques, aquelles plaques de marbre que fa el recordatori al nostre insigne músic. I per tant, no sé, jo hauria de veure exactament en què consisteix la proposta, si és factible i si es pot fer, vull dir, perquè no tot sempre sembla tan fàcil. No sé ni on està en aquests moments. No, jo tampoc, no ho sé, però també t'he de dir una cosa, fixa't tu, que... Forma part de la història de la ciutat, també. Sí, no t'ho discutiré, vull dir, també t'he de dir que perdré molt poc temps discutint aquestes coses, perquè em sembla que hi ha altres coses que preocupen molt més als ciutadans, no? A part, els comerciants mos ho reclamen. Bueno, jo tinc molts amics que són comerciants de la plaça Ricard Vinyes, encara és hora que em digui algú, que em pregunti algú per l'estàtua, t'ho he de dir amb tota sinceritat. Ningú d'ells està en una ciutat. Una ciutat fan els petits detalls i les grans propostes de ciutat. És a dir, jo crec que aquesta proposta és tan respectable com qualsevol altra que ens pugui plantejar qualsevol grup o ciutadà. No t'he dit pas el contrari, jo sí la proposta... La ciutat se fa amb els petits detalls i també amb les grans propostes. No, amb els petits i grans detalls, com és la transformació d'un espai urbà que tenia una sèrie de barreres i que ara no les hi té. La recuperació d'un espai urbà que és un centre neuràlgic per la nostra joventut, però també per la gent gran i per la gent que viu per allí i que molta altra gent, inclús la regidoria de turisme va organitzar la festa del vi per aprofitar aquest extraordinari espai que ha quedat d'ús públic. Per tant, no són petits detalls, són grans detalls i s'ha fet una gran inversió en aquesta plaça. Ara, dius, ara ens hem d'encavallar a veure si l'estàtua ha de tornar o no. Escolta'm, ja ho parlareu, ja us ho parlareu a la comissió d'urbanisme, etc. Jo, sense menystenir, t'estic dient que a mi ningú m'ha demanat per l'estàtua i acostumo a ser un regidor que em patejo bastant als carrers i tinc molta relació amb els comerciants, etc. 400 persones en aquests moments al Facebook. Sí, però ja sé qui són, si també van demanar aquests mateixos... No ho sabies?
No, perquè aquests ja els vaig seguir, i l'Antoni els deu seguir. Ara, li preguntaré de la sirena. La font de la sirena, claro, ja ho sé, sí, ja ho sé, em preocupa. Hasta et podria dir el nom de la noia que ho fa, no? Exacte. La font de la sirena, que em vau dir que no podia brollar aigua de la font, finalment ho vam aconseguir. No ho sé, però Són aquests petits detalls. es va resoldre, sí, no? I hem de dir que això està bé que es faci, em sembla molt bé. Vull dir, quan una persona considera que part del seu patrimoni està malmès, es pot millorar, etc., que ho faci i en faci focus d'atenció per part de l'equip de govern, però està bé, és cert, vull dir, és un tema, ojalà fos més, ojalà hi hagués més implicació encara, no? Però, vaja, ja et dic, no sé si hi ha condicionants de tipus tècnic, arquitectònic, de disseny, no ho sé. Com a mi em sembla que sentimental, sí, no? A més per una part de la ciutadania. Insisteixo, jo ho preguntaré demà. Molt bé. Vull passar-hi i ho preguntaré, escolta, i l'estàtua que us sembla, no, de l'estàtua? La trobeu a faltar o no? La trobeu a faltar? Perquè, clar, si algú em pregunta, i diu, quina estàtua? Doncs llavors algú m'ho ha de Tirarem de meroteca, que segur que amb això ens podreu ajudar. Anem a mirar les altres sensibilitats, va, a veure si consideren que també seria recuperable aquesta estàtua o és un anecdotari o és un molt petit detall. No, amb aquest tema, precisament quan se va estar fent tot el disseny de la plaça Ricard Vinyes, el nostre grup, a les esmenes que va presentar al disseny de la plaça, ja posàvem en dubte alguns dels elements que es van acabar fent, perquè l'equip de govern tenia majoria i així ho va tirar endavant, i una de les qüestions que precisament portàvem nosaltres era tot el tema de l'estàtua de Ricard Vinyes i de les plaques, que al final inicialment no estava previst, després es va modificar el projecte i es va acabar incloent. Ara, coincideixo amb el Fèlix que, a veure, evidentment, quan hi ha grans transformacions, els detalls petits són importants, però a vegades no són els que principalment s'hi presten prou atenció, però sí que també, home, jo em pregunto que també si amb el moment en què estem vivint de greu crisi econòmica, si senten o es llegeix al diari que ara potser farem un debat polític sobre si l'estàtua de Ricard Vinyes hi ha d'anar o no hi ha d'anar, doncs home, si la classe política en general ja estem mal vistos, amb aquestes propostes potser encara... No es tracta de fer un debat polític, és una simple petició d'urbanisme com de la mateixa manera que diem de cops que s'arrangi un determinat carrer o que es posin els arbres o estem parlant de petites propostes. Com la picabaralla la setmana passada, que va haver-hi perquè el cap de l'oposició, Joan Ramon Zavallos, va com a comissionat de l'Ajuntament al Regne Unit per a veure què podem fer amb el tema del parc de les bases. Vull dir, escolta, propostes positives endavant, i no cal que fem debat tampoc coses que són de fàcil solució des del meu punt de vista en aquest aspecte. Jo no trobo tan normal que l'oposició vagi en representació de l'Ajuntament. L'anterior legislatura no recordo que ara formeu part de l'equip de govern, no sé si teniu algun tipus de pacte o el que sigui, vull dir, no és aquesta qüestió. Tan normal o habitual... És forma part de la tradició democràtica, diguem-ho així. Jo he estat acompanyant... No ho hem vist fins ara. He estat acompanyant a presidents de comissió del Partit Popular en delegacions oficials representant un sistema parlamentari, no? Una cosa és potser quan hi va tot l'Ajuntament, és a dir, amb els diversos grups de l'oposició. No cal que hi vagi tot l'Ajuntament, només que n'hi vagi un i n'hi ha prou. Però això és com la proposta que vau fer, per exemple, pels pressupostos, que dieu, és que no hi dediqueu partides per la promoció econòmica. Però clar, no vau presentar ni una sola esmena per això, no? Vull dir que a vegades se fan uns debats que no se sustenten, no? Jo no vull dir que aquest no sigui un tema sentimental. Van presentar propostes. No vull que no ho sigui. Per exemple, que incrementessin les ajudes al comerç i zero. Parlaré avui, Parlem avui perquè tenim a sobre com sentimentals les bases. Que és una resolució del Partit Popular. És una proposta de la Comissió d'Urbanisme. Sí, forma part d'aquests petits detalls d'una ciutat. Tornaria a la pregunta genèrica, que és... No tots els dies s'ha de construir llotges o tal, a veure, hi ha de les petites coses... És que no se'n construeixen cada dia ni se'n construiran cada dia. Això t'ho vull dir, que hi ha grans temes de ciutat i petits detalls. Home, jo voldria tornar una miqueteta a la idea genèrica que has dit de si volem l'estàtua. Jo sí que la recordo, i molt, no? I ara parlo jo a nivell personal, jo, Miquel Ballester, això per al càrrec, si us pot borrar del lletradet, no l'enyoraré gens, aquesta escultura, però gens ni mica no la... Sempre era una vergonya. Jo, quan venia algú de fora, què és aquest d'aquí, aquest ninot? Semblava fet amb molt mal gust. Llavors jo crec que el senyor Ricard Vinyes es mereix algú millor, un homenatge a algú millor de la ciutat, com el senyor Enric Granados. Es mereixen algú millor que aquella estàtua que hi havia. No, si vas a mirar el disseny final de la plaça, l'auditori, però no hi ha cap
cap escultura, cap imatge. Hi ha la sala... No passa desapercebuda, tampoc, la plaça. La sala Ricard Vinyes, la sala Gras. Jo parlo d'algo de carrer, a nivell de carrer, vull dir que hi hagi llotges i que hi hagi sales, doncs mira, però que hi hagi al carrer algo que commemori i representi molt bé això, no. Jo amb aquest grup del Facebook, que els conec molt perquè han fet tots els altres grupets, ja he estat a tots menys aquest, no? I n'hi ha un que hi ha moltíssima gent, i crec que és el que hi ha més gent, que potser eren ja fa temps, potser eren 2 o 3.000, que és el Recuperem l'Estany dels Camps Elisis. Aquest no se'n parla, i aquest sí que és important. Aquest sí que val la pena de que en parlem i de que la ciutat ho reivindiqui, perquè era un dels estanys millors. Es va aconseguir la sirena, molt bé, s'ha recuperat els Camps Elisis, molt bé, perquè hi havia tota una banda que no hi havia aigua i hem aconseguit que hi hagi aigua i pugui haver els jardins i pugui haver-hi tot, i ara ens falta l'estany dels Camps Elisis. Ja dèiem que avui teníem a sobre la taula un argumentari per parlar d'aquest tema. El dia que Iniciativa per Catalunya, Convergència i Unió o el PP facin una altra proposta de resolució d'aquestes. Si permet el presentador de la tertúlia, faig constar que el càmera que hi ha allà darrere està d'acord amb la proposta. Va fent així amb el cap, si queries, deu ser pescador, nadador, però això de l'estany. Bueno, doncs també queda afegit un mes a les propostes que fem.